Bé, benvinguts a tothom. Estem a la primera taula que hem donat per títol Els punts TIC i l'impuls econòmic, les noves idees. En aquesta taula de quatre, i jo cinc, tindrem les experiències de tres punts TIC que podem dir que són punts TIC que treballen en el món de la dinamització econòmica. El primer que farà la ponència és David Vilella, Innovation Manager. Donarem pas perquè ens expliqui quines coses passen a Neapolis i com podem conèixer la seva experiència. David. Bon dia a tothom, moltes gràcies per haver-nos convidat a Neapolis de Vilanova i la Geltrú per poder participar en aquesta jornada. Bé, nosaltres a Neapolis, a l'edifici de Neapolis, tenim des de fa un any i una mica més d'un any, un espai per emprenedors, un espai co-work, que no és ben bé un viver d'empreses, perquè entenem que el co-work afegeix molt més valor, diguéssim, a l'experiència de compartir un espai. Amb el Joan Carles Lluc, el director de Neapolis i l'equip de Neapolis d'estratègia i de més, i l'Ajuntament, vam pensar que seria una molt bona cosa aprofitar l'experiència que tenim al Neapolis del co-work. Hi ha al voltant d'unes 25 empreses petites, el fet d'extendre aquesta experiència per tota la ciutat. Això vol dir que no tot passi a l'edifici de Neapolis, sinó que entenem que s'ha de disseminar aquestes experiències per la ciutat i tematitzar-les d'alguna forma. D'entrada, aquest és l'espai de co-work que ja tenim, que ja està funcionant des de fa poc més d'un any. En aquest espai nosaltres volem concentrar totes aquelles experiències, totes aquelles empreses, totes aquelles professionals que es dediquin en aquests àmbits, diguéssim que nosaltres li diem indústries creatives. Llavors, aquí, aquest edifici, aquí això que veieu és l'antiga casa Mir, és l'antiga casa d'un pintor que es deia Joaquim Mir, del segle XX, del segle XIX, i que ara forma part de la UGT, és la seu de la UGT. Llavors estem tancant ja l'acord perquè constituir aquí el segon cohort dedicat a l'ecoinnovació. Empreses, start-ups, professionals que es dediquin a l'eficiència, a la sostenibilitat, a l'ecoinnovació. Aquest és un altre espai proposat per convertir-ho en un espai cowork, és una església que està educant a l'Hospital de Sant Antoni Abat, es diu l'Església dels Josepets, i doncs, la idea és dedicar aquest espai, aquesta església, a posar-hi empreses que es dediquin a temes de salut, a temes d'esports, a temes de dependència per gent gran. Doncs, com que nosaltres tenim la sort de tenir mar i el nostre eslògan de Neapolis és tecnològicament mediterranis, doncs és molt important aprofitar aquest actiu i constituir també un clúster que es dediqui a promoure totes les qüestions derivades del tema nàutic, del tema marítim, perquè volem que les empreses de cada cowork estiguin, diguéssim, allà on més o menys hi hagin ciutadans o passin coses i que estigui molt relacionat i molt ben contextualitzat. A continuació tenim el Javier González, director gerent del CityLab de Cornellà. Bon dia a tothom i gràcies als organitzadors per convidar-nos al CityLab. El CityLab, com ja sabeu, és un Living Lab. Conceptualment va ser el primer laboratori ciutadà que es va crear a Europa l'any 2007 i va partir des d'una premissa, i la premissa era que la innovació no només s'havia de produir des de la indústria o des de la universitat, sinó que també la innovació havia de sortir dels ciutadans. Estem en un context econòmic molt complicat on d'alguna manera hi ha gent que pot pensar que buscar feina és una solució, però nosaltres estem per una altra hipòtesi, que és que millor que ens la inventem. Però bé, hi ha alternatives. Aquestes alternatives passen pel plantejament de moltes coses que creiem que són objecte de millorar-se. Si parlem de l'educació formal, de l'educació estàndard que rep la canalla, podem dir que és a vegades una formació insuficient, una formació generalitzada, i que la tendència a la que hem de tirar és cap a la formació contínua, una formació més especialitzada. Estem amb unes formacions reglades eminentament teòriques. Amb això no anirem gaire lluny, amb la teoria. Necessitem anar a la pràctica i sobretot a un concepte que és aprendre fent.
Si parlem des d'un punt de vista de les alternatives a la formació ocupacional, doncs també tenim reptes que crec que hem d'assumir, no? Una formació que és certament burocratitzada i que d'alguna manera el que hauríem d'intentar és que fos autoministrada i sobretot molt més personalitzada. Tenim que sí, que a vegades aquesta formació ocupacional doncs, està orientada a l'especialització, però realment creiem que hauríem d'orientar-la a la producció de valor. Per tant, què és el que estem fent al CityLab i quin és el projecte en el que estem ara mateix ficats? Un nou model, diguéssim, basat en un entorn que està plantejant reptes, que està marcant tendències i que està generant demandes, i tres fases ben diferenciades, que són orientar, entrenar, integrar i fer-ho per l'ampliabilitat. Tot això, no només des d'un punt de vista físic, perquè en el CityLab n'hi ha al voltant de 600 metres quadrats dedicats a que la gent faci networking i faci, i podríem dir, posi en comú els seus projectes, sinó també fer-ho des d'un punt de vista de la xarxa social, una xarxa social que no ha de permetre connectar la gent, sinó que a més ha d'intentar que allà generi valor, que generi coneixement. L'orientació al cap i a la fi el que pretén és l'autoconeixement de les persones. Vull parlar d'aquest tema perquè moltes vegades la gent en sap més del que et diu, però la gent en el seu interior té un coneixement que no explicita i que moltes vegades està vinculat amb l'oci, i això potencialment és objecte de ser negoci, de ser una activitat productiva de futur. Amb el tema de l'entrenament, aquí ja entra un tema molt, molt important per nosaltres, que és que en el CityLab, per exemple, no en fem cursos. Moltes vegades la gent s'aproxima i escolta, que vull fer un curs d'Excel, vull fer un curs de Word, vull fer... i allà els diem que s'han equivocat de puesto, que ja no en fem cursos. No fem cursos perquè el nostre objectiu no és fer una activitat pedagògica on la gent aprengui tecnologia. El que volem és que la gent sigui promotor de la tecnologia, creï tecnologia. No volem que la consumeixi, volem que la facin. Nosaltres tenim una sèrie de principis que són els que ens mouen, i és que en el nostre centre està la persona. És el nostre actiu més important. No només la persona, sinó els seus projectes. I amb la seva voluntat d'allò que volen fer és on nosaltres comencem a construir la innovació. No a partir del nostre projecte, sinó a partir del seu, de la seva voluntat de transformar, d'una actitud, diguéssim, activa i no passiva per transformar l'entorn i poder adaptar-se a ell. Ara parlaria el Joan Povedano, que tu ja has presentat, Pablo. L'exemple de l'espai Youth, de Centre Youth, que tots just estem començant, doncs és un exemple molt clar, sí? Un exemple molt clar del que estem intentant entre l'Ajuntament i una associació, que estem, el que intentem és formar gent, empreses, entitats en base TIC, no? Incorporar-los una base TIC en el seu model. Nosaltres estem a Sant Feliu i som una associació que fa un any que estem funcionant, un any molt poc. Just ha estat un repte i continua sent un repte molt gran, perquè a Sant Feliu no hi havia hagut cap iniciativa en aquest sentit de buscar joves que estiguessin amb ganes d'emprendre i de muntar la seva idea de negoci. I el que es farà durant aquests 6 mesos és una mica el micro-limit lab, no? del que parlàvem, no? S'agafa gent que té una idea més potent o una mica més verda, però sobretot que té ganes d'emprendre, que té ganes de treballar, no? Perquè el JUT, no sé si tothom el coneix, no? Però és un projecte de la Fundació Banesto. El que cerca és agafar projectes, gent de 18 a 30 anys que té una idea de base tecnològica i que ho desenvolupi fins a ser un projecte d'empresa, no? És un exemple d'empresa. La intenció, hi ha molts centres, nosaltres som un dels més petits, la veritat és que tenim moltes ganes de tirar-ho endavant, i les acords, les enteses que hi ha amb l'Ajuntament, amb Sant Feliu Online, doncs de moment el que està donant és molta més riquesa al municipi, no? Doncs perquè estem fent moltes més coses de les que fins fa uns anys es podien fer a Sant Feliu, doncs perquè la gent no tenia aquests mitjans. No?